La seva trajectòria com a investigadora la va portar a viatjar per tot el món, estudiant les expressions rupestres d'altres pobles i societats prehistòriques, des del desert australià a la selva amazònica, passant pels Andes, amb el que va anar omplint la motxilla, com ella diu, amb el seu bagatge, amb el bagatge també d'altres cultures i altres experiències de gestió, per aplicar-les ara en el seu entorn més pròxim, el massís del Carroig. Posteriorment, i jo crec que també i ara en l'actualitat, està desenvolupant el seu treball des de l'àmbit privat, amb Arquivolta, Patrimoni i Societat, des del qual ha col·laborat amb les administracions públiques, locals i autonòmica en el condicionament i posada en valor de nombrosos béns culturals, especialment en l'estudi, conservació i difusió de l'art rupestre. I ara mateixa, des de 2017, o sigui, actualment, és la persona que coordina la gestió de l'Ecomuseu de Bicorb i les visites a les coves de l'Aranya i al Barranco Moreno. Ben prompte, quan siga possible, ens aprofitarem de la seva gestió i del seu treball per anar a visitar de nou les coves de l'Aranya i el Barranco Moreno. Una llàstima que ara en aquests moments no hem pogut fer aquesta visita in situ per a parlar del centenari de les coves de l'Aranya i de moltes més coses al propi terme de Bicorb i al propi conjunt de les coves de l'Aranya. Dono la benvinguda a Trini i quan vulguis. Moltíssimes gràcies, Jesús, per la presentació. Gràcies a tots per estar ací. Bon dia i bé, doncs, reitere, gràcies a la institució, al Servei d'Investigacions Prehistòriques, a la Diputació de València per un poc fer que les coves de l'Aranya vinguin a la ciutat. Ens encanta que vingui la gent de la ciutat a veure'ns, a conèixer-nos, però sí, és una oportunitat, era una oportunitat el centenari per a vindre a la ciutat nosaltres i explicar-vos què és el que tenim i com estem treballant. El que tenim ho ha explicat meravellosament bé el professor Hernández. Com estem treballant, intentaré fer-ne 5 cèntims un poc per a parlar de la gestió d'un bé cultural tan especial com és l'art rupestre i en concret les coves de l'Aranya. Així que gràcies al Museu de Prehistòria per aquestes jornades i tant de bo haguem sabut abans que el centenari real era en el 19, perquè el 20 ha sigut un any molt difícil. El 2020 ha sigut un any molt difícil. Ens hauria agradat convidar-vos a tots a vindre a Bicorb a celebrar-ho allí, però bé, el 2021 també serà un any molt bo per a poder celebrar-ho. Res més, gràcies i comencem un poc parlant, espereu perquè la tecnologia a vegades me n'en passa, de com gestionar un jaciment d'art rupestre de l'arc mediterrani de la península Ibèrica, en concret les coves de l'Aranya. Caldrà tindre en compte que s'ha de gestionar l'espai on està este bé, el bé cultural que és un jaciment d'art rupestre. Caldrà gestionar-ne la recerca, la investigació que s'estiga fent. Caldrà gestionar-ne la protecció, i això és clau, si volem gestionar-ne la difusió. Són 4 eixos de gestió que són ineludibles, els 4, i que bé, no s'han desenvolupat de la mateixa manera, han hagut trompades o colps en les quals un de tots ha tingut més pes que un altre, la recerca o la protecció o la difusió, sobretot perquè l'espai va ser el mateix. Doncs aquests 3 pilars de la gestió al llarg de 100 anys han anat canviant un poc, han anat prenent a vegades uns més força, a vegades altres menys força, però bé, la qüestió és que estem ara i ací en la situació que anem a analitzar un poc. El primer que és important tenir en compte és l'espai on està este bé. Ja ho va dir Hernández Pacheco, que las cuevas de la Araña están muy alejadas de toda vía importante de comunicación, en un sitio recóndito y escabroso en las vertientes abruptas del Carroig. Esas vertientes que veis ahí son las del Carroig.
Aquest punt, des d'on s'ha pres la foto, està molt pròxim a les Coves de l'Aranya i certament és un territori allunyat. Està molt prop, com veiem en el mapa de situació, en el mapa valencià, estem en el centre, però estem en el centre i alhora estem allunyats. Vem també ja en el mapa espera que ho vegeu, sí que m'agradaria. Vem un poc la distribució de l'art rupestre en territori valencià, amb eixa concentració al nord, en el Maestrat, en Castelló, eixa concentració central, que és el Caroig, que és de la que parlarem avui, i la concentració que hi ha en les muntanyes d'Alacant. Aquestes tres grans concentracions. Altres que comencen a despuntar, com són les concentracions de la serrania, comencen a ser ja destacables també gràcies a la investigació, a la recerca, a la prospecció i alguns buits que caldria explicar, però que no és avui el moment. El massís del Caroig és un territori rupestre, és un territori en el que s'han anat descobrint, ara ja estem rondant el centenar de jaciments d'art rupestre, de cronologies molt diverses. Hi ha paleolític, hi ha neolític, hi ha desmetalls i hi ha molt d'art històric, perquè mentre els boscos se viuen, mentre els boscos s'habiten, els boscos s'estan pintant o decorant o gravant o com vulgueu dir-ne. Tanmateix, aquest territori, que a nivell geogràfic dins del País Valencià és central, és un territori molt aïllat, això ve determinat per la geografia. No sé si se veu bé, no me vull arriscar molt, me podria costar el mapa, però és molt arriscat. La qüestió és que per ací ve una nacional, per ací ve una autopista i per ací ve una altra. Per tota la zona central valenciana, per l'orografia, per la topografia, pel que siga, adoleix un poc d'unes vies de comunicació més fluides per als temps que corren, que són els temps dels cotxes. I d'altra banda, i és molt determinant a l'hora d'abordar la gestió del nostre bé, és que estem en un entorn rural. No estem en un entorn urbà, a més ho poso com a antagonista, un entorn eminentment agroforestal, perquè en aquest cas el pes dels sistemes forestals seria inclús superior al dels agrícoles. Actualment, no sempre fou així, això també ha anat variant al llarg del temps, però actualment ens trobem en una massa boscosa, que arriba fins on arriba l'última de les nostres diotries. Fins al final del que puguem albirar, ens situem en qualsevol punt del massís del Caroig i el que veiem és un bosc, jo diria infinit, perquè és tot el que m'alcança. No sempre fou així, la intensitat dels usos dels boscos també ha anat variant en el temps i això també és una cosa per a tenir en compte. De totes maneres, esta doble característica, este aïllament o aparent aïllament actual des de la visió o la perspectiva actualista, que és una perspectiva urbana, va determinar també com se'n fa la gestió. I després caldrà gestionar la recerca, caldrà perquè aquest és un punt clau a l'hora de difondre, per exemple, i també de protegir, perquè en la protecció també hi ha recerca, també han anat canviant, i ho veurem després, han anat canviant els mètodes. No són els mateixos criteris que s'empraven en els anys 70 que els que emprem avui en dia per a protegir, tancar un jaciment. Això del Caroig ha sigut proveta de laboratori, zona d'experimentació i també d'actuació molt intensa, tant per part del CIP com la Generalitat, com les institucions que han anat intervenint. Doncs així per a la protecció, també per a la difusió, perquè també hauríem d'anar actualitzant el que sabem. Acabem de tindre una magnífica exposició del que sabem ara mateix de les Coves de l'Aranya, però un poc per fer-nos una idea o una aproximació, perquè no serà on jo entraré, només per damunt, doncs hi ha una embrancida inicial que és molt potent, jo trobo que és tan potent que determina el fet que després se paralitza la investigació en l'Aranya. El culmine d'aquesta investigació és la publicació de 1924.
És una publicació encara avui en dia referent. És espectacular. Tornar-la a llegir una altra vegada és sempre un motiu de disfrute, de goig. La qüestió, Hernández Pacheco aplica así, Hernández Pacheco es este señor serio de la pipa, molt serio. Este señor serio de la pipa aplica una visió renovadora, actualitzada, molt cientifista, amb vista observació, i el que això comportarà, i és que, com bé ha dit el professor Hernández, va revolucionar un poc en els anys 20 el que coneixem de l'aranya. Va proposar una seqüència, som historiadors, no hem de fer només un registre, hem de proposar també una lectura, hem de situar aquesta cova, aquest jaciment, en un context cultural i temporal determinat, ho haurem d'argumentar i s'haurà d'anar raonant. I després també suposa una innovació en quant a la metodologia d'aproximació, amb els calcos de Benítez Mellado, que Benítez Mellado era pintor, el que passa és que s'havia de guanyar el pa i el fitxen els de la comissió per a fer aquests calcs, buscant que reproduïsquen la màxima exactitud els motius. Incorporen en una data tan matinera i de manera decidida el suport, i això és clau en l'aranya perquè en l'aranya el suport és clau, sobretot a partir del rusc, que és un forat natural, un d'això natural que està jugant un paper clau. Bé, Hernández Pacheco ens deixa tots un poc atabalats en la seva publicació, i la qüestió és que després la cosa se va refredar moltíssim, no ha hagut una continuïtat en la investigació que anarà acord als temps, perquè el que ha hagut a partir d'entonces són aproximacions puntuals, diríem perifèriques. Està la publicació ahir, que és el referent al que tornem tots una i altra vegada. I bé, en els anys 70, en el marc també d'un pla de protecció dels abrics, José Aparicio fa algunes aproximacions, diu que troba restes materials, ja les havia també localitzat Hernández Pacheco, i bé, en els anys 80 entra ja un poc de manera decidida, no vaig a contar-ho perquè ja ho has contat tu, ahí tenim una foto, no sé, però me corregiràs, Valentín, esta foto li l'he demanada, és que la vaig descobrir fa molt poquet i és una passada, el document gràfic de primer ordre, no? Ahí tenim a Mauro Hernández, a Bernat Martí i a Valentín Villaverde. Entenc que en el context d'alguna excavació en l'Areta del Pedregal o alguna aproximació... No, diu Mauro que no, així que ja tenim una pregunta per a després, que ens situe. En els 2000, jo mateixa faig una aproximació tenint la Cova de l'Aranya i l'estudi d'Hernández Pacheco com a referent ineludible i a més com a un referent clau per a mi en el marc de la meva tesi doctoral. La primera aproximació la faig de la mà de Valentín Villaverde, no podia ser d'una altra manera, i a partir d'ahir ja la relació és, almenys per a la meva part, d'amor incondicional. Això és que des de l'any 24 que es fa aquesta publicació tan potent, després les coses van així, s'atemperen, se refreden un poquitiu. Actualment estem ja en un punt en què s'ha fet una documentació una nova documentació que ja és necessària. Com a difusora, com a arqueòloga, ja és necessària una documentació, se'm fa necessària una documentació actualitzada, en metodologia actualitzada i que permeta una lectura actualitzada, acord a 100 anys d'investigació, perquè Hernández Pacheco suposa una ruptura, en moltes coses està avançat al seu temps, ha avançat molts anys, dècades al seu temps, però no deixa de ser una investigació i unes conclusions que tenen ara 100 anys. És precís documentar-les
I ahir torno a donar les gràcies al Servei d'Investigacions Prehistòriques, al Museu de Prehistòria, si finalment no, per acollir la publicació de la monografia que actualitzarà després de 100 anys el que sabem, el que coneixem, una nova lectura de les coves de l'Aranya. És precís per a nosaltres començar a trencar estereotips sobre la prehistòria que són molt poderosos i que estan molt antiquats. I és que per a això cal una documentació nova i cal una lectura nova. I això de veres perquè després quan t'enfrontes a la divulgació te trobes ahí amb unes coses molt belles, molt ancorades i superpoderoses que estan molt arrelades i que cal combatre, no? Que cal anar trencant. Tampoc això és una guerra, però sí que cal anar treballant. Després, cal gestionar la protecció. Està molt estès el fet que els jornalers que treballaven per a la propietària dels terrenys de l'Aranya, cansats que cada vegada que hi havia una visita els enviaren a ensenyar-los les coves i que això no els suposara una merma en el treball, sinó que una acumulació, havien de fer el treball que havien de fer i a més acompanyar els visitants, i això està molt estès el mite, la llegenda de que els mateixos vicorins van picar, els mateixos vicorins no, algú va picar les parets. Doncs podria ser. Ahir hi ha unes picades que no pareix que responguen a descostrats naturals i que són molt recents. L'oxidació ens ho està indicant. Però no només estan les picades, és que les agressions se confirmen des de seguida. Hi ha signatures recents, signatures de gent que s'apropia, que vol deixar la seva marca ja fora d'un context prehistòric, fora d'un context del context en el que se fan les pintures, deixa la seva petjada firmant els panells, gravant-los, en el que és clarament una agressió, no és una addició, no és una continuïtat cultural, sinó que és una agressió a un panell quan ja se li reconeix el valor que té, i precisament perquè se li reconeix aquest valor és quan l'agredixen. I hi ha una altra agressió més imperceptible, però si cap tan dolenta com la que més, que és el fet que sense una protecció les coves se sotmetien els panys estaven contínuament banyant-se. Tenim el testimoni de gent que anava amb papers de diaris i amb l'aigua del barranc mateixa banyava les pintures perquè havia vingut algú de fora i les havien de veure perfectament. Clar, s'havia d'afavorir que se veren bé, perquè ningú s'endurà una decepció. Cada volta que es banyaven, cada volta que s'han banyat, aquestes pintures han perdut qualitat, han perdut contrast, han anat deteriorant-se. I això és una cosa que també cal protegir-ho. És a dir, no sabem si les han picat o no, però les han gravades, però les han banyades molt, i això, clar, això cal gestionar-ho, perquè no pot continuar passant si el que volem és que es conserven, per començar. Entonces, la protecció un poc l'hem dividida en tres pilars també, el marc legal i administratiu, la protecció física dels abrics i la planificació. I és que el marc legal és fonamental a l'hora que les administracions puguen actuar. És el que les dotarà de ferramentes per a poder actuar, per a protegir-les primer i en cas d'agressió poder fer alguna cosa. El primer que tenim és este marco, esta Constitució que nos dimos entre todos. El primer que ja ens diu és que en l'article 44 que els poders públics promouran i tutelaran l'accés a la cultura, un accés a la que tot el món té dret a conèixer el seu art rupestre patrimoni mundial, per suposat, i després en l'article 46 també ens diu que són els poders públics els que garantiran la conservació. A més, promouran l'enriquiment del patrimoni històric i cultural i moltes altres coses. Són els poders públics, és l'administració la que ho ha de fer. Això és el marc. A partir d'aquest marc constituent, doncs tenim, ja sabem com funciona, el marc estatal en la llei 785, en la que ja només en el segon article diu que són deures i atribucions essencials de l'administració de l'Estat garantir la conservació del patrimoni històric espanyol i que serà l'Estat qui protegirà aquests béns front a l'expoliació il·lícita i la
fent a l'exportació il·lícita i l'expoliació. L'Estat com a garant de la conservació del patrimoni històric espanyol. I després, en l'article 40, en el segon punt, diu que queden declarats béns d'interès cultural pel Ministeri d'esta llei, que les coves, abrics i llocs que continguen manifestacions d'art rupestre seran béns d'interès cultural. Abans de l'article 40 ens ha explicat què és el bé d'interès cultural. Doncs el bé d'interès cultural és el màxim reconeixement que se li pot atorgar des del punt de vista legal a un bé cultural en el nostre país. A partir d'aquest punt, qualsevol expressió rupestre, i això és molt important a l'hora de gestionar, sobretot de cara als ajuntaments. Els ajuntaments han de ser-ne molt conscients del que tenen i del que han de protegir. Clar, perquè a mi personalment com a historiadora m'ha resultat tan important que siga del paleolític més remot que del paleolític més recent, que del neolític que històric, perquè no deixen de ser les mostres de les persones al llarg del temps en un territori determinat, cadascuna en el seu context, però si contenen art rupestre, estos jaciments passen a ser molt importants. Clar, les coves de l'Aranya, a més, és que per l'acumulació, per el temps de perduració que jo crec que van tenir, que durant tant de temps van ser un centre cultural de primer ordre en el massís del Carroig, doncs encara més importants. Però qualsevol jaciment d'art rupestre té la consideració de bé d'interès cultural, i això és molt important. Reflexe de la Constitució en un marc estatal, el marc autonòmic se'n fa ressò, no se'n fa ressò, és que amplifica la ressonància i torna a posar de relleu el fet que són les administracions públiques les que, perquè diu, correspon a tots els valencians, però especialment a les institucions, la conservació i enriquiment del patrimoni cultural valencià. Això és bé a defensar-ho, és evident. I després no oblidem que tenim el marc local també en una llei ja també velleta del 85, però que també atorga a l'administració local, entre molts altres deures o tarees, la protecció i gestió del patrimoni històric. Clar, ahir entonces el que passa és que entren en joc moltes persones, moltes administracions, i això ha de ser una ferramenta i una oportunitat perquè la protecció d'aquest jaciment, d'aquest i de qualsevol altre, estiga garantida. Molt bé. I després jo volia picar així també, hi ha una altra ferramenta que ve donada per la llei autonòmica, que és la de crear un marc de protecció més ampli, un marc de protecció que seria un parc cultural, parlant de l'Aranya, perquè l'Aranya està en el centre de tot aquest territori. En el centre del territori estem així, en aquest punt d'ací, el territori per a nosaltres és el massís del Carroig, doncs està este punt. Però este punt no està sol, ja ho hem vist. Entonces, la llei autonòmica preveu la possibilitat de declarar bé d'interès cultural un espai i en categoria de parc cultural. Aquest espai hauria de contindre elements significatius del patrimoni cultural i, a més, que estigués integrat en un medi físic rellevant per als seus valors paisatgístics i ecològics. Jo soc de lletres pures, però a mi la suma m'ix matemàtica. El massís del Carroig conté una quantitat d'elements significatius del patrimoni cultural elevadíssima en número. No només art rupestre, perquè si ens fiquem a inventariar elements del patrimoni cultural haurem de contemplar tot el treball que s'ha fet amb la pedra en sec, amb els sistemes hidràulics de regadiu, amb tot el que és el patrimoni forestal, de llenyataires, etc. És a dir, tenim una animalada d'elements significatius del patrimoni cultural i, a més, en un medi amb un alt valor paisatgístic i ecològic. Almenys això ho considera Europa, englobant-nos almenys el 95% del territori dins de la Red Natura 2000. O bé som zona CEPA,
zona d'especial protecció per a les aus, que en realitat és dins de la Red Natura de protecció mediambiental, és el nivell més alt, o som un lloc d'interès comunitari, és a dir, tenim el territori protegit des de la vessant mediambiental pràcticament en un 95%. Si sumem les dues coses, ahir se donen les condicionants perfectes per a fer un parc cultural. I és una cosa que no m'he inventat jo no m'he inventat res en realitat, jo me dediqué a recopilar el que ja altres van pensar, perquè si el parc cultural és una idea que batega en les administracions autonòmiques des de fa 30 anys, estic parlant dels anys 90 com a mínim, si és una idea que ja està patent ahir, per què no s'ha donat a terme? Jo, sincerament, tinc una teoria, no s'ha pogut desenvolupar com sí que s'ha desenvolupat, per exemple, tampoc fa tant de temps, fa molts pocs anys, en la Valltorta, perquè potser adoleix aquesta idea no té en compte tot el que hauria de tenir en compte la comunitat local. I ahir és clau perquè per a que trobe, la sensació que em fa quan parle amb la gent implicada és que no veuen un parc cultural com una ferramenta de protecció, sinó com un fet limitant. Serà una cosa més que limitarà el seu desenvolupament, perquè certament cada vegada que ens ve una figura de protecció, dígase Red Natura 2000, això suposa un fet limitant per a la població aborigen, per a la població local. Així que jo trobo que la idea és rodona, juntem els elements, el patrimoni cultural i el patrimoni natural i el protegim en un espai, perquè no podem entendre un jaciment d'art rupestre aïllat del món, com ja he intentat explicar abans. Estem en un territori molt més complex, un territori rupestre. Doncs la idea és bona, tal volta ens ha faltat un poc de pedagogia, d'explicar-la més als territoris locals, i inclús que la proposta fora una proposta d'implicació real, de que siguin actors actius i no passius d'una figura de protecció que podria ser molt bonica des del punt de vista de difusió, de vendre. Si veiem així, el retall que tenim en el centre és d'un follet turístic. És a dir, per a un tour operador és ideal. No volia jo parlar molt de turisme així, però si a vegades sembla que és com la solució, doncs sapigueu que a l'operador turístic li encanta tenir un conjunt de coses, perquè si només té un punt no pot desenvolupar una activitat turística amb normalitat, necessita una oferta variada, i això podria donar un parc cultural, no? Com a opció, m'ha resultat curiosa, però bé, el marc legal de protecció està establert. El reflex de tot si són les administracions públiques les que s'han de fer càrrec, i per tant el primer que van a fer és un tancament físic per a evitar aquestes agressions del tipus que siguen, bé siguen banyar-les, bé siguen gravar-les, autografiar-les, o bé siga picar-les per a destruir-les, bé siga anar en una radial i importar-se directament la pedra, que també sabem que ocorre, o sigui, és que hi ha un 1% de la població que té algun tipus de problema i va i agredeix el patrimoni de tots. Entonces, en seguida, el primer que se va donar és els tancaments. Aquesta és la primera barrera de protecció del jaciment. Els tancaments de l'aranya són antiquíssims. La foto esta que ens ha cedit Fina García, l'alcaldessa de Bicorb, ahir rebuscant ahir en el baúl, és un tancament antiquíssim. Jo tinc els meus dubtes, jo crec que està tancada en aquest cas, això deu ser dels anys 50 finals, crec, i crec que està tancada fins a la Cova Gran. Però al respecte també, la Cova Gran, Hernández Pacheco, com s'anava a instal·lar allí, la va agranar. Clar, una cosa és que s'instal·la allí, però s'ha agranat la Cova Gran. Ell ja conta que s'exitaven en un llit de pedra, no hi ha sedimentació, no queda estratigrafia, se l'han volada. El primer tancament ja té aquest sòcol,
és un tancament clàssic en visereta, però sense arribar fins al sostre. I té unes reixetes molt sutils, molt lleugeretes, que dins de lo malo no era lo peor. Els tancaments són, com dic, la primera barrera de protecció. La foto de l'esquerra és la foto que publicarà Antonio Beltrán. El seu llibre és publicat en el 68, la foto és anterior, no sé l'any exacte, però la foto és anterior, i així es veu aquest tancament ja de sòcol de pedres i la reixa establerta. I en els anys 70, des del Servei d'Investigacions Prehistòriques, des de la Diputació de València, s'inicia una campanya, un procés en el que se tanquen, se protegeixen moltíssims jaciments en el massís del Carroig. Des del cinto de les letras en 2 aguas, això incorpora el cinto de las ventanas, l'abrigo de la pareja, passant ja a Bicorb, en el Barranco Moreno se'n tanquen moltíssims, los gineses, el retall este en concret parla de los gineses de Calicanto, del Garrofero, i què voleu que us diga? Es tanquen conforme es diuen els paràmetres del moment. Es tanquen pensant que això és el que més es protegeix, perquè vos puc dir des de l'experiència que hem retirat aquests tancaments. Retirar aquests tancaments és molt costós, entrar-los ho seria igual o més. Per què dic això? Perquè s'entra moltíssim material d'obra, moltíssims quilos de ferro, i es fan aquestes viseres que el professor Mauro ha dit conilleres, i són conilleres, però que responen a un moment, igual que ara tanquem amb les millors intencions, pensant que hem anat investigant i ara mateix tenim uns altres paràmetres, uns altres criteris de tancament que creiem que responen millor a la protecció, que és finalment el que es pretén. Bé, es tanquen un munt de jaciments. Torno a ficar aquesta foto, perquè és que m'encanta, però segona, perquè si abans miràvem a les persones que estaven formant part de l'equip, ara el que m'agradaria que veurem és el tancament doble que n'hi ha allà, i això, i ara me corregirà el professor Mauro, ha de ser els anys 80. Són els anys 80, això sí, i ahir hi ha 2 tancaments. Està el tancament de la dreta, el clàssic tancament, vaig a dir-ne apariciano, de José Aparicio, que es diu... Els dos, però no dic que un sigui així, és que el de la dreta és clàssic, és que du la senyal, i l'altre també, o sigui, un doble tancament, això és com, estan ahí en Alcatraz, aquí los 3 bandoleros. Doncs bé, així estava en un moment donat, després es fa aquesta remodelació, intentant llevar-li pes, intentant que recupere pes que ja... Aquesta foto és de Manuel Pérez Ripoll, la feu en 2007, i es veu ja l'últim tancament que hi havia abans del penúltim tancament de l'Aranya. L'últim tancament s'ha produït, s'ha executat en l'últim any. Per què s'havia de fer aquest tancament? És que he ficat aquestes fotos perquè això és el que passava. Fins a gener d'aquest any, fins a gener del 2020, el que ocorria finalment era això. I és que teníem les pintures engaviades. I això, mireu, era un poc... Era còmic, que la gent es feia més la foto, com veu així aquestes 2 persones que eren anglesos, aquesta parella era una parella d'anglesos, i van voler fer-se la foto engaviats, es feia la gràcia. I l'altre també és que a l'hora d'observar les pintures no es podien observar del tot satisfactòriament perquè sempre estaven engaviades també. Ni les fotografies eren fàcils ni... Bé, doncs això s'havia de solucionar. S'ha executat un nou tancament, un tancament amb una concepció, jo trobo, així potser algú després vol dir alguna cosa i aportar, però trobo que amb una concepció més integral, comprenent que el jaciment no només és el pany, sinó que és els abrics, és el cingle, és el barranc que hi ha, i per tant que el protagonista és l'abric.
És la rupestre i no el tancament com passava fins al moment, i s'ha recuperat, s'ha retirat moltíssim, tant com s'ha pogut. De fet, la primera foto, el tancament està per la zona baixa, està molt dissimulat. Només les barreres de les baranetes, unes baranetes mínimes de seguretat, són les que actualment es veuen, però quan un entra a les coves de l'Aranya, el que percep ja és l'abric, ja és el cingle, és la paret en la que se van a expressar les pintures, i no el tancament com venia corrent, que això... I d'una manera més integral perquè, a més, s'ha intervingut també en l'entorn. S'ha fet un recorregut botànic, s'ha fet un mirador per a poder parar-se i mirar l'entorn en el que estan aquestes pintures, que és fonamental per a entendre-les. Actualment les visites, abans i ara, amb la pandèmia, permeten un major número de càrrega en el jaciment, perquè abans, amb el tancament anterior, no cabien tantes persones, havien d'anar fent torns més menuts, grups més menuts, ara caben moltíssimes més persones i l'experiència del que ve a visitar-les és radicalment oposada. Això crec que en aquest punt vull ser molt prudent perquè algú farà una conferència d'ací 50 anys i ens posarà d'exemple, però per això volia relativitzar també els tancaments de 70 responen a uns criteris que en aquest moment eren els correctes, els d'ara ho fem amb la mateixa bona intenció. Molt bé. El pròxim pas en la protecció, i això també s'ha de gestionar, i a més això ho posem així, crec que s'ha parlat, de fet s'ha parlat molt poquet, però és el pròxim pas, és la planificació i la salvaguarda. Hem de deixar de mirar el jaciment com un punt i d'ahir que siga tan important el que ja hem dit, és que este bé cultural està en un entorn molt determinat, que no és un entorn urbà, que té els seus perills, evidentment, i nosaltres tenim uns altres que també hem de començar ja a inventariar, a posar sobre el paper i veure com s'atallen. Què tenim nosaltres? Un entorn eminentment forestal. Quin és el màxim risc que té avui en dia un jaciment de rupestre o un grup de persones que visiten un jaciment? Doncs ara mateix el màxim risc que tenim és el d'incendis forestals. I bé, això ho evidencia el mapa de l'esquerra en una distribució dels punts de rupestre i les zones incendiades en el País Valencià des del 93 fins al 2015, és a dir, abans n'hi ha hagut i després també n'han hagut altres d'incendis, i el que veiem és que moltes vegades, especialment en la zona del Carroig, en la zona nord del Carroig, els incendis ahir s'han cebat, afectant moltes vegades els panells de rupestre. Clar, això va ocórrer no fa tants anys, en 2012, en els abrics de Dosaigües. Podria passar en qualsevol. Això s'ha de tindre en compte i s'han de tindre plans que en un moment donat ens permeten actuar per a la salvaguarda d'este bé cultural. Això comença a ser ja una prioritat, vistes les circumstàncies en les que estem i cap a les que anem, sembla evident. El primer que hem fet també ha sigut analitzar els entorns d'aquests abrics de rupestre, eminentment forestals. I he ficat l'exemple de Bicor perquè estem parlant de l'Aranya, però és un exemple paradigmàtic. Si vegeu així, no sé, a millor del final el veuen tot verd, perquè és que el 97% del territori dels entorns de protecció, i vaig ficar una pausa, la llei del patrimoni cultural valencià estableix que si no hi ha un entorn definit de protecció dels béns, perquè tots els béns culturals han de tindre un entorn de protecció, si aquest entorn no està definit, automàticament passa a ser 200 metres al voltant d'aquest bé en entorns rurals. En entorns urbans hi ha un altre comportament. Doncs, clar, aquests 200 metres s'han de protegir, però també ens poden valer de barrera protectora. Quan ens hem analitzat, el 97% d'aquest entorn de protecció és forestal. Així que el que caldria tindre és previst uns plans
en què en cas de que hi haguera un incendi, primer l'administració local, les agències o els agents de protecció, bombers, salvaguarda, protecció civil, sàpiguen on tenen el bé. I fiquem un cas, un exemple, hi ha un incendi forestal, anem a tocar fusta que no córrega, però llavors el cap de l'operatiu decideix llançar en hidroavió l'aigua sobre un punt determinat. És precís, estic ficant un exemple, és precís que conega la ubicació d'aquests punts, que sàpiga on està la rupestre, perquè si no, ell llançarà l'aigua on crega tècnicament des del punt de vista forestal, que és més oportú, però pot ser que aquest xoc tèrmic que provoca sobre una paret, un abric rocós, provoqui una major destrucció que d'una altra manera s'hauria pogut evitar. Són exemples que amb un plan de salvaguarda, amb una planificació, un pla de protecció de la rupestre, d'un jaciment concret, se poden estalviar, i també de cara a que cada volta la intenció que tenim és una intenció ferma de portar més gent a que conega aquest patrimoni, a que el gaudisca, a que el difonga també, que el faça seu, cada volta estem portant més gent als jaciments. I cada volta les possibilitats de patir un accident lleu, tampoc cal que siga res molt dramàtic, un accident lleu, i les possibilitats també van augmentant. Cal tindre un pla en el qual una guia, una persona que siga l'encarregada, sàpiga com actuar en cas de tindre un accident lleu. No deixar-la ahí desemparada, sí, ve si porta qui vulguis i ja t'apanyaràs. Haurà de tindre un recolzament, un suport per part de tots, perquè això és una qüestió de tots, des de l'agent mediambiental de la zona, des de la protecció civil de la zona, des de la policia local de la zona, tot el món coneixedor de les circumstàncies que ens estan portant. De nou, les coves de l'Aranya són pioneres. Hem desenvolupat en el darrer any, amb l'ajuda del Ministeri i de la Generalitat Valenciana, hem desenvolupat el pla de salvaguarda, el pla de protecció de les coves de l'Aranya, que està pràcticament fet. Pot ser un bon punt de partida per a que altres jaciments que necessiten una posada en valor, portar a gent i salvaguardar-los, també puguen seguir aquest camí, que en tema de protecció és ja el present. Això no s'ha fet fins ara, però ja és ineludible, jo crec. I finalment tot això per a gestionar la difusió. El dia que Hernández Pacheco es feu aquesta gaspatxada en la gent de Bicorb, aquest dia canviaren les coses radicalment. Jo no ho sé, jo no estava, saps? Però aquesta gaspatxada és el tot, perquè en el moment en què una persona ve des de tan lluny, una persona tan sèria que fuma pipa, tan il·lustrada, tan culta, ve al teu poble i es passa 15 dies en un abric que està donant-li un valor a això que tu tenies ahir, perquè els de Bicorb també ho sabien que estava ahir. Ho hem descobert dels altres. En Bicorb ho sabien. De fet, quan Jaime Poch pregunta és quan li diuen, sí, ves a les coves de los Aranya que on trobaràs les pintures. Bé, doncs, però la gent de Bicorb fins a aquest moment no sabien que tenien ahir. Però en el moment en què arriba ja en seguida la comissió i aquestes persones tan importants i li fan tant de cas a aquestes parets, a aquestes pintures, és que de sobte patrimonialitzen i se ve. De sobte és quan pren sentit. És a partir d'aquest moment que en Bicorb, i això en Bicorb ha passat, jo no sé si en altres pobles, jo trobo que en altres pobles no ha passat tant, saps? Però en Bicorb tenen la sort que la gent ha comprès la importància del que tenen i a partir d'ahir la primera barrera de protecció són els mateixos bicorins, de protecció i de difusió. Entonces, el dia que es feu esta gaspatxà, Hernández Pacheco patrimonialitzar, li donar un valor a un fet que fins al moment no el tenia, que a partir d'ahir suposa un canvi, jo trobo que és un fet diferencial en Bicorb respecte als altres pobles de la comarca, per exemple, que no saben o que no entenen del valor a nivell col·lectiu, parle, no individual, que jo ja no ho sé, a nivell col·lectiu no saben tan bé el que tenen.
Gestionar la difusió és fer publicacions i és fer publicitat, no? I també és gestionar les visites, i ara entrarem en el tema. Publicacions, de nou la monografia torna a tindre aquest pes rellevant. La monografia que jo tinc té més vida que la monografia en si, no? Té un cunyo tatxat, això és meravellós, per això l'he posada. M'encanta que la gent, primer el cunyaren, després la tatxaren, m'encanta. Però la monografia està ahí, però la monografia és que és molt sessuda, però després també està la divulgació. I en aquest punt és clau el llibre que feren ja fa anys també, Mauro Hernández i Rafa Martínez, de Museos a l'aire libre. L'Aranya és la protagonista, ahí tenim a la recolectora en primer plànol, però aquest llibre és molt important per a nosaltres perquè ens dona un marc comarcal, un marc més ampli i ens permet divulgar-ho. La monografia va tindre una reedició també fa pocs anys, relativament, estem parlant dins del marc d'un segle, que són 10, 15, no és res. Va tindre una reedició, va exhaurir-se de seguida, però no fa tant, igual fa un any, jo apostava per una reedició de la monografia, però actualment no, que va, ara mateix ja ho he expressat en una diapositiva, trobo que és precís que se publique una documentació nova i amb una lectura nova i renovada, és fonamental. Està molt bé la monografia, ahí està la reedició, ahí estan els originals, però és precís ja una publicació nova, que ens doni material nou. I després la publicitat que se'n puga fer. Les campanyes que fan des de l'Ajuntament de Bicorb no tenen preu per a difondre's, divulgar-se en els mitjans de comunicació. Tots els estius tenim la visita del periodista perquè som un tema idoni en l'estiu, per a omplir pàgines. Ens encanta ser un tema idoni a l'estiu, que vinguin i els ensenyem que el patrimoni valencià és superimportant, que les coves són patrimoni mundial, que on poden vindre, on ens poden trobar, com podem fer-ho, quin és l'horari que tenim, vingueu, i això és publicitat, però sens dubte la millor publicitat ens la dona des del 98 la UNESCO amb la declaració. La declaració no ens la donen perquè sí, ens la donen perquè, com bé ha dit Mauro Hernández, perquè la rupestre de l'arc mediterrani no té un igual en Europa i és un document directe a aquestes societats. Els valors per als quals se declara patrimoni mundial estan ahí, són innegables, però és cert que aquest setxell que ens dona la UNESCO a canvi de reconeixement també per a nosaltres és fonamental. I en aquest punt el millor... Anem a veure un vídeo, espero que funcioni, perquè aquesta publicitat se ve fent des del 98 i estem parlant de l'Aranya. Anem a veure el vídeo. The honey collector painted on the rock. Rock art of the Mediterranean basin on the Iberian Peninsula. Rock caves on these cliffs in Valencia, Spain, depict images of human habitation during the Stone Age. Over 700 examples of ancient rock art have been discovered along the Mediterranean coast of Spain. This is the village of Bicorb, situated in the mountains of Valencia. Beekeeping has been actively practiced since long ago in this small village. The Arana cave is situated in a mountainous area some 10 kilometers away from the village. Rock paintings from 8,000 years ago can be seen here. La más clara, la más evidente, la más significativa y por supuesto la más universal es esta de aquí de la Cova de la Araña, donde hay 3 cuerdas que suben en la parte posterior y están atadas a 2 elementos transversales. Sobre estas 3 cuerdas hay 2 figuras humanas. La primera la estamos viendo aquí, los brazos, el cuerpo, las piernas, el cuerpo, la cabeza, los brazos con un cesto en el codo y la mano sujetando una de las cuerdas. Seguimos subiendo y vemos otra figura humana, cabeza, brazos,
cuerpo, piernas, con un cesto en la mano, con abejas alrededor, y parece ser que el otro brazo se introduce en este agujero, que es el que funciona o el que interpreta el panal de forma natural. There are at least 14 bees depicted flying around the hole. Local plants were used to make rope. This plant is very strong and can only be found along the Mediterranean coast. The people of the New Stone Age arrived here around 6000 BC after crossing the Mediterranean. They hunted wild deer and goats, but also farmed the land and settled here. People living in the Stone Age regarded an indented rock as a sacred place. Various religious rituals took place in the caves. The rock painting of a honey collector tells us much about the life of prehistoric people in Europe. Doncs, per a les coves de l'Aranya, que tota la candidatura, amb les figures que hi ha, amb els jaciments que hi ha, tota la candidatura centrarà la UNESCO, reconeguera les coves de l'Aranya com la més significativa. És la millor publicitat que podríem tindre. I clar, la publicitat va fent la seva feina i la gent va venint. I les coves de l'Aranya no han deixat de visitar-se mai i han passat, això sí que podem dir-ho, d'una fita comarcal, és una excursió pasquera per a la gent de la comarca, a una parada en el circuit global. Actualment estem rebent gent de tot el món i hi ha dos grans períodes. Hi ha un gran període que és el primer, 1920 a 1998, on les visites van per lliure, i a partir del 98 que la Generalitat Valenciana ja posa un servei de guiatge per a fer les visites de manera un poc més controlada. En el 1920 ocorre el que un poc ja hem anat contant, les visites són per lliure, si ve algú de fora, perquè l'habitual en aquest punt és que ja dic, són visites comarcals, visites locals, quan ve qualsevol de fora se'l porta a veure el jaciment perquè els vicorins reconeixen que és d'un valor excepcional i volen portar a tota la gent a veure-ho. I això no fa falta res, no hi ha cap mediador, la gent sap on estan, se desplaça fins a les coves en els seus mitjans i ja està. Ahí és quan es produeixen moltes de les agressions que es fan, es banyen. Tenim testimonis d'alguns esgarrifosos, però sempre la qüestió és que són agredides en aquest punt. Així, clar, és una visita molt pasquera, és una visita i no hi ha una explicació, no hi ha un context, no hi ha una explicació històrica, no hi ha un mal panell, ahir no hi ha cap panell que t'expliqui res, ni què estàs veient, ni res, ahir t'ho deixen tot. I a partir del 98, amb la declaració de la UNESCO, la Generalitat contracta, posa un servei de guies ja de manera decidida. I fins al moment, amb alguns mesos, és ininterrompuda també. A partir del 98 ja les visites són guiades, són controlades, estan supervisades per algú, ja no va la gent lliure, i comencen a haver els primers registres de visitants. Tampoc és que siguin molt sistemàtics, però comencem a tenir ja una idea del que s'està movent per allí, almenys de manera controlada, perquè el que li va ocórrer a l'Aranya i el que encara li està ocorrent avui en dia és que aquesta visita comarcal continua estant, és molt potent. Continua havent moltíssima gent que va a fer les rutes, que va a l'Aranya, que va per allí per lliure. L'activitat senderista, etc., continua sent molt potent en la zona de l'Aranya. Després, en 2010, bé, això passaria un poc com en... La inauguració oficial és en 1909, és a finals, però comença en 2010 a funcionar l'Ecomuseu, el centre d'interpretació de Bicorb.
El centre es concebeix des de l'inici com un espai de creació cultural, i per a mi això és molt important, de cohesió social i que tinga una projecció comarcal, que no siga un fet local, sinó que tinga una projecció comarcal. En aquest punt és ambiciós. Com funciona? El centre funciona com un centre de recepció de visitants, un punt d'informació, però també és una sala d'exposició oberta a la gent del poble, a la gent de la comarca. S'han fet exposicions per iniciatives privades de molta gent, associacions d'ames de casa, instituts d'estudis territorials. Estem oberts, hem portat moltíssimes i amb un èxit brutal exposicions d'ací de la casa, també de la Diputació. Entonces, actualment funciona el centre. El centre ha superat la barrera física, no és un centre, és un territori. Nosaltres tenim l'Aranya i tenim el Barranco Moreno, que també vam posar a partir del 16-17 en boga, l'hem incorporat també al circuit. Hem posat el territori en el centre d'atenció, no és només un edifici, sinó que és un territori, i el que estem intentant, el que intentem dia a dia, és que no hi hagi visitants, sinó tindre una comunitat, que en siga partícip. Això són un poc els objectius que té. A partir de la inauguració del centre, clar, la gent ja no queda, perquè anteriorment les visites eren un poc aixina d'aquella manera, d'anar per casa. El guia acordava o quedava en un bar o en un punt concret del terme i ja d'ahir se desplaçaven. Ara se'ls fa una recepció en el centre, des d'on s'explica el que després veurem en l'exterior. Bé, qui visita les coves de l'Aranya? Nosaltres hem destriat 5 grans grups i estic acabant, no sé com vaig de temps, però molt bé, això està bé. No, però estic acabant per no... Hem destriat 5 grans grups, cada grup té les seues característiques i necessita els seus tractaments diferenciats, en realitat. Tenim els grups familiars, actualment seria com un servicio discrecional, és el més abundant, el que tenim. Nosaltres tenim una sort, torna a ser fonamental el punt de l'espai on estem. Com que estem en un lloc allunyat, cal fer un desplaçament, és precís una voluntat, no és que vaig per allí, m'ho trobe i entre, no, has de desplaçar-te fins al punt, hi ha una voluntat. Això ens fa una tria brutal i molt interessant de la gent que ens visita gent ja amb interès. A partir d'ahir, els grups familiars, moltes vegades motivats perquè algun dels membres infantils està estudiant en aquest moment la prehistòria i els pares diuen, és una ocasió perfecta per a fer una excursió el dissabte, etc. Però és gent ja que vol que li ho expliques bé, que t'ho vol entendre, que té unes franges d'edat molt diverses, però amb una predisposició a aprendre, amb molt d'interès. Això és bastant guai. Després estan els site hunters, estos que dic jo, els caçadors de llocs, que són els que van darrere del setxell UNESCO. Són més dels que pareixeria. Molta gent cau així perquè van molt comú. Vaig a estiuejar a la costa i jo me miro un poc on estic i veig que hi ha un setxell UNESCO en Bicorb. I això és un motiu per a que vinguin, caçadors de llocs. Aquesta gent és gent que ve bastant preparada, molt tècnica, busca molt una informació d'un nivell un poc més elevat al volta. Tot el contrari que els grups senderistes, per exemple, que és un tercer grup que també és molt comú, ja dic que en l'Aranya és molt comú, perquè hi ha una ruta molt consolidada, una ruta senderista molt consolidada, i els grups senderistes són molt heterogenis, però és que a més la visita a l'Aranya és una activitat complementària de l'activitat principal, que és fer el senderisme. A partir d'ahir has d'adaptar un poc el discurs a nivells culturals molt dispars, ahir pot trobar de tot, i a interessos també molt divergents, gent té molt interès i gent amb molt poc. Ahir tens que saber-te adaptar. I les coves de l'Aranya tenen un grup de visitants específics que són els recol·lectors. Gent que des del món de l'apicultura venen expressament a fer una ofrena, és com la visita a la Meca. Els apicultors tenen en les coves de l'Aranya el seu punt de referència
més antic, no? I a partir d'ahir ve gent també de tot el món, estos són molt internacionals, venen a visitar-la. És un grup específic de l'Aranya, perquè mentre no hi ha una altra, la que té la recol·lecció de la mel és la nostra. Finalment, els estudiants. Els estudiants són un grup també molt específic, el discurs s'ha d'adaptar curricularment, ha d'estar adaptat al nivell que estiguen donant en aquest moment, i per a nosaltres el tema dels estudiants, dels grups escolars, de l'edat que siguen, perquè hem dut a gent d'escoles de primària, hem dut instituts i hem dut a la nau gran de la Universitat de València, també han vingut a veure'ns. Clar, independentment de quin sigui el seu nivell, el nostre hàndicap és el desplaçament de grups grans, perquè l'Aranya, per aquest determinant geogràfic, que és la seva ubicació, de moment està molt lluny del punt on arriba l'autobús. I això és el que és de moment és el nostre hàndicap, encara que treballem. Clar, en 2017 vam començar a treballar amb el Cefire, amb l'escola de professors, amb el Cefire de Xàtiva. Hem estat fent amb ells activitats per a donar a conèixer, per a difondre el jaciment i l'ecomuseu i tot el poble en general, però ha arribat el 2020, perquè en 2018 vam tindre excursions que se van repetir en 2019 i que en 2020 ens han cancel·lat. És un parèntesi, també és un parèntesi que fa així un poc de s'engorrosset, perquè quan vens agarrant embranzida és quan costa que te frenen. Però bé, tot passarà i seguirem. Estan ahí els grups estos per seguir treballant. D'on venen la gent? I amb això estic acabant, és l'última diapositiva. La gent ve en un 25% és de procedència local. A l'ecomuseu, és que nosaltres ho contem, després podríem dividir-ho, però tenim el centre i separem Barranco Moreno i Coves de l'Aranya un poc per tindre-ho clar. Però en general el 25% és de procedència local i res ens dona més satisfacció que la nostra gent torne i vinga, i quan ve de visitar algú ens porta perquè reconeixen en nosaltres una activitat de qualitat, una activitat que els enorgulleix, per això ens porten a la seva gent. Això per a nosaltres és molt important, seguir en aquesta línia. Més de la meitat de la gent és valenciana, i estic sorpresa de la quantitat de gent que ens ha trobat de rebot i que al·lucinen quan ens descobreixen, que també m'al·lucina, però el 55% de la gent és valenciana, un 16% és de l'estat espanyol, fonamentalment de Madrid, la gran majoria d'aquest 16% és de la zona madrilenya, i tenim un 4% internacional, que m'agradaria que fos més, treballem en que siga més i bé, i estem treballant. I l'última diapositiva és aquesta gràfica, que és el número creixent, fins al 19 no havíem parat de créixer. En 2020 no l'he posat perquè 2020 és un any que no és un any normal. Hem tingut els millors registres en estiu, millors registres que no havíem tingut mai. En canvi, clar, jo trobo que la mostra en 2020 està falsejada, de moment, fins que no la treballem un poquetiu. Però bé, aquest és el camí, trobo que hem encertat, trobo que ni de lluny estem ara, aquest any, amb grups que s'estan omplint contínuament, estem omplint el cupo, la cosa pot continuar. L'Aranya s'ha de continuar gestionant per a que es difonga i per a protegir-la. Res, en realitat això és, cal seguir treballant per l'Aranya i amb l'Aranya, i gràcies per l'atenció. Gràcies. Ara ens queden uns minuts perquè efectivament ja s'ha fet un poc tard, però sí que podríem dedicar, no sé, 10 minuts a fer alguna reflexió, alguna valoració. Jo només volia apuntar un detall que se m'ha ocorrit conforme estava escoltant primer la intervenció de Mauro i després la de Trini, i és que en el cas de l'escena de la recol·lecció de la mel, i així en el museu ho hem comentat en moltes ocasions,
La major part de les peticions d'imatges, de fotografies que s'han fet en els últims 30 anys que porto jo en aquesta institució dedicades a il·lustrar la prehistòria en els manuals de text, les peticions de totes les editorials sempre han incluït la imatge de l'escena de la recol·lecció de la mel. És, jo crec que la més... I per això sorprèn després quan dius encara n'hi ha gent que no ens coneixia, no? Però, sin embargo, jo tinc aquesta experiència de portar l'arxiu fotogràfic al principi de treballar així i de que era la fotografia de l'escena de la recol·lecció de la mel era la que sempre totes les editorials que es dedicaven a fer manuals de text per a l'AHB i per a BUP ens demanaven. M'agradaria pensar que es tracta d'una recol·lectora i no d'un recol·lector, però ho deixarem així.